Doncs vinga, comencem el repàs informatiu esportiu d'aquest dijous parlant del sènior masculí del Club Bàsquet Samà, que ja prepara la temporada del seu retorn a la Copa Catalunya. Xavi, els d'Adrià Pinyol, bé, continuant amb el 90% de la plantilla. Sí. Èxit assegurat, si tenen en compte que van aconseguir aquest ascens a la Copa Catalunya, tot i que ara ho comentàvem, no? Un ascens amb cert gust agredolç pel fet de que, bé, es va crear una categoria superior, aquesta Supercopa Catalunya, que els ha deixat, doncs, com aquesta posició segona, no? Podríem dir. Sí, gairebé estan, els pessimistes diuen, estem on érem, no? Que és una categoria per sota de la màxima categoria del bàsquet català. L'any passat Copa era aquesta referència, aquest any el crear-se la Supercopa Catalunya, i malgrat l'ascens del Club Bàsquet Samà, doncs les coses estan així, però sí que és veritat que això no treu ni un punt de mèrit a la temporada que van fer els d'Adrià Pinyol, on no només van ser els millors en lliga regular, sinó que després, a més, van acabar certificant l'ascens i fins i tot en l'eliminatòria definitiva de campions van acabar proclamant-se els millors de tota la primera catalana. Per tant, això ja ho tenen, i també per aquí no hi havia cap dubte, la continuïtat de la plantilla estava assegurada. Més aviat al contrari, que alguna baixa no fos obligada perquè algun jugador rebés cants de sirena d'algun equip, per exemple, de Supercopa. Em venen al cap noms com el d'Arnau Carreras, que és un dels noms propis d'aquesta temporada, que és un jugador amb experiència a Lliga EVA i que fins i tot va estar lluitant fins l'últim instant amb el Castelldefels per pujar a una categoria més, però que va ser un dels pals de paller també d'aquesta enorme temporada. D'un bàsquet Samà que, evidentment, si té algun canvi, si n'ha patit algun, per exemple, no continua Arnau Pérez, que era el capità fins a aquesta darrera temporada, tampoc David Estebanet ni Bernat Zambrano, que van ser un reforç d'última hora a aquest darrer Zambrano de la temporada. I com a altes, de moment només hi ha una, que és l'ex del Ribas, que torna a casa perquè és un jugador format al propi bàsquet Samà, com és Carles Artigas, un jugador que ha de portar sobretot rebots, segones opcions, treball a la pintura. Hem de veure quin és el paper que pot desenvolupar aquesta temporada un Club Bàsquet Samà que, això sí, tampoc té la plantilla tancada del tot, perquè si apareix una opció en el mercat, diguem-ho així, que tingui experiència, que conegui la categoria, que en aquest cas és Copa Catalunya, i que li pugui aportar alguna cosa que tampoc té tant aquest Club Bàsquet Samà, per exemple, el perfil desitjat seria això que dèiem, un jugador experimentat i que pugui tant jugar fora com també trepitjar la pintura, un combo, que se'n diu ara, un 3-4, estaria obert al Samà a si tot quadra poder incorporar aquesta peça, tenint en compte que, evidentment, la filosofia del club és sempre gent de la casa, sempre gent de la comarca, i a poder ser també jugadors que coneguin perfectament la idiosincràsia d'aquest Club Bàsquet Samà. Un Samà que aquest cap de setmana té doble compromís de pretemporada. El dissabte jugarà al pavelló Isaac Gálvez a 3:15 contra l'Olesa, un equip de Supercopa Catalunya, i que el diumenge tornarà a jugar, en aquest cas, contra un equip de categoria inferior, de primera catalana, el diumenge a les 11, el rival ha de ser l'AS. Tot això per preparar un debut que no es produirà fins al dia 23 de setembre, quan els samistes rebran el grup Barna, l'equip del Clot, en aquesta nova temporada a Copa Catalunya. El debut fora el farien a pista del Sant Nicolau. El Samà, per tant, que ja està ben rodat, que la pretemporada ja és una autèntica realitat i que sobretot ara toca automatismes. A l'estiu també molts dels jugadors també aprofiten per jugar 3x3, però torna a tocar a recuperar la rutina de pista per aquesta temporada, que recordem, és el segon cop que el Samà jugarà a Copa Catalunya. El primer cop va baixar l'any següent, però aquest cop sí que ha acabat arribant a la categoria després de ser campió. Bueno, nova temporada i noves il·lusions. Tenim l'oportunitat de seguir fent història. Ja venim de fer una temporada quasi perfecta i d'escriure una pàgina d'història pel club, intentar mantenir i consolidar aquesta categoria nova de Copa Catalunya, que per nosaltres seria la primera vegada, ja que l'anterior etapa que vam estar a Copa Catalunya la vam perdre en la mateixa temporada, i intentar consolidar-la, mantenir-nos i que aquesta sigui la nostra categoria per molts anys, i ja mirarem si podem aspirar més o no. No descarten res, igual que tampoc descarten, com dèiem, incorporar aquesta passeta de més per acabar de completar el roster. Adrià Pinyol, que sí, continua. Recordem que, per exemple, en el sènior femení sí hi ha hagut relleu. Rubén Tenor ha deixat la banqueta i s'hi ha posat Òscar Andreu, però, en canvi, Adrià Pinyol segueix una temporada més com a principal mandatari d'aquest Club Bàsquet Samà a la banqueta.